De les quatre lectures que vaig fer al mes de gener, dues van ser la bomba. Una ha estat molt bé i una no m'ha agradat, no diré que gens, però sí que no prou. El 2023 només li demano que segueixi amb aquests números i ens entendrem. La primera novel·la del 2023 va ser Aquest deu ser el lloc, de la Maggie O'Farrell. Aquesta novel·la em va enganxar de la mateixa manera que em va enganxar La desaparició de l'Esme Lennox. I la veritat és que em va agradar molt, tant que crec que m'estranyarà molt que no acabi sent una de les millors lectures de l'any. En aquesta història coneixem la Claudette, que és una antiga estrella de cinema que es retira amb el seu marit i els seus fills a una casa perduda a Irlanda. El seu marit és el Daniel, que té uns fills d'un altre matrimoni a qui gairebé no veu mai. Jo trobo que el més particular d'aquesta novel·la, d'aquesta història, és la manera com ens l'explica la Maggie O'Farrell, i crec que és una manera que o entres o no t'agradarà, perquè tot el llibre està explicat així, a partir de salts temporals amb els quals la Maggie O'Farrell et vol fer veure com la Claudette i el Daniel, que són els protagonistes de la història, han arribat fins a aquest punt on són en el moment en el que nosaltres els coneixem. Jo crec que l'encant d'aquesta història, si més no, el que a mi m'ha agradat més, és el fet d'haver acabat entenent els personatges, uns personatges que d'entrada potser tenien unes actituds i una manera de fer que no acabava d'entendre. I aquesta manera d'anar saltant enrere en el temps, també a diferents punts del passat, fa que al final, quan tens tota la informació, doncs puguis entendre molt millor la història. No sé si és un tema de que com a estil de l'autora doncs és una autora que m'agrada, que segurament és veritat, però també trobo que els temes o la manera com té de presentar-los a cada història és una manera que a mi m'arriba molt. No és un llibre com Hamlet, per exemple, és un llibre molt diferent. És més semblant, com us deia, a la desaparició de l'Esme Lennox, però tot i així, cadascun, en la seva manera, té alguna cosa que te'l fa identificar, com de la Maggie O'Farrell, o entens que hagin pogut estar escrits per la mateixa persona perquè tenen un tipus de sensibilitat molt concreta. És una història que d'entrada pot semblar molt simple i que de segur que ho seria molt més si te l'expliquessin de forma lineal. Com us deia, té tota una altra pinta quan te l'expliquen d'aquesta manera, que et permet anar molt més profundament al passat de cada personatge i buscant els motius i els perquès aquests personatges van fer determinades coses en un determinat moment. Realment sóc incapaç d'explicar per què em va ser tan absorbent aquesta història, però és així, suposo que és el que tenen els llibres ben escrits, que t'atrapen i no saps ben bé el per què. Després vaig canviar totalment de gènere i d'estil i vaig agafar La casa al final de Needless Street, de Catriona Ward. A veure, perquè no sé ben bé com parlar-vos d'aquesta novel·la. D'entrada us diré que és d'aquelles de les que no se'n pot parlar gaire, perquè fàcilment les budelles, o parles massa de la trama, o parles massa de l'estructura, o parles massa de la característica que la fa sorprenent, o que la podria arribar a fer sorprenent. Tan sols us diré que és un thriller psicològic que ens parla sobre la desaparició d'una nena. Però al final resulta que no va d'això. Jo crec que el punt fort d'aquesta novel·la, el que pot fer que algú li superencanti aquesta novel·la, és realment el que a mi m'ha fallat. Per la qual cosa jo vaig caure del tren d'aquesta novel·la molt aviat. Per mi la lectura va resultar molt desconcertant i he de dir que no em va quedar clar de què estàvem parlant fins l'epíleg de la novel·la, que és quan realment l'autora t'explica. De fet, si no fos que jo ja estava completament fastiguejada perquè portava no sé quantes pàgines sense entendre o sense acabar d'entendre si el que estava entenent estava bé o no, després de llegir l'epíleg potser me l'hagués tornat a llegir sabent de què estàvem parlant i m'hagués agradat més. Però mira tu, no em va venir de gust. Segurament perquè està explicada d'una manera que no és per mi. Després de punxar amb l'anterior, vaig anar per una aposta segura
i vaig triar una novel·la que estava al meu Kindle des de feia bastant de temps, L'anciana senyora Webster, de Caroline Blackwood. He apuntat la Caroline Blackwood a la llista d'autores que vull descobrir perquè fa l'efecte que ens entendrem molt bé. Aquesta senyora Webster ha estat una lectura molt guai, m'ha agradat molt el personatge, crec que és una novel·la 100% de personatge i m'ho he passat molt bé. La protagonista és una noia jove que ens explica una estada que va fer a casa d'una besàvia seva o una bestieta, no ho tinc gaire clar, que és una senyora gòtica, extremadament rígida, responsable, garrepa, i com a través d'aquesta senyora, aquesta noia, acaba coneixent la història de dues generacions enrere respecte de la seva. És, com us dic, una història de personatges on bàsicament el retrat que es fa d'aquesta senyora victoriana és espectacular, està molt ben dibuixada i molt ben explicada i em va fer passar molt bones estones. No és una novel·la on passin moltes coses, com us podeu imaginar, si és una novel·la de personatge el que bàsicament té més importància, doncs és aquest dibuix, aquest retrat que se'ns fa de la senyora Webster, però si t'agraden aquest tipus de novel·les, doncs la veritat és que crec que val molt la pena perquè és un personatge que està molt ben fet. I vaig acabar el mes amb un llibre que ha passat a ser un dels meus llibres preferits. És un llibre que feia molt que tenien a la meva llista de pendents i que a tothom a qui en sentia parlar superbé, però quan jo després anava al resum del llibre, no, a l'argument, em semblava que no semblava res de l'altre món. Aleshores el mantenien a la llista perquè realment no he sentit a ningú que l'hagi llegit i que hagi dit no m'agrada gens, però sempre li passaven altres coses per davant que em semblaven més llaminer. El llibre és Stoner, de John William. Sense cap mena de dubte és la millor lectura del mes de gener, molt bé hauria d'anar l'any perquè no acabés sent una de les millors lectures de l'any. És un llibre que m'ha agradat moltíssim i és un llibre que explica una història que no és gens complicada, que no és gens rebuscada, que no té grans girs. És la història d'una persona normal. És la història de l'Stoner, que és un senyor, que és el protagonista de la novel·la. És un senyor que es cria en una granja amb els seus pares i que, arribat el moment, doncs, té l'oportunitat d'anar a la universitat a estudiar agricultura i així poder ajudar els seus pares a la granja. A través d'una assignatura optativa sobre literatura, l'Stoner descobreix que el que realment li agrada són els llibres, la literatura, escriure i parlar de llibres. I a partir d'aquí, l'única cosa que ens explica Stoner és la vida de l'Stoner i és una vida molt normal d'un senyor que estudia, que coneix, que té amics, que coneix una dona de la que s'enamora, que acaba sent la seva dona, i ja està. I no explica coses que no ens puguin passar a la resta de mortals. I realment, tot i això, tot i ser tan senzill, és un llibre que t'enganxa, està explicat d'una manera que no pots deixar. És un llibre que aconsegueix que t'enamoris, enteneu-me, que acabis estimant aquest personatge de l'Stoner, perquè és un personatge molt real, perquè és un personatge amb el que tots ens podem identificar, perquè és un personatge que no sempre l'encerta, que també la caga. Al final és el que fem tots, prens les decisions amb la informació de la que disposes i després, doncs, pot ser que l'encertis i pot ser que no. Insisteixo que pot semblar una lectura que no tingui més, perquè no té realment grans girs argumentals ni una història super rebuscada, però al final et fas tan teu l'Stoner que necessites saber si se'n surt o no. No pots menys que desitjar que tot li vagi bé i aleshores fa que la lectura sigui molt absorbent. Ha estat una d'aquestes lectures en les que quan deixaves el llibre perquè havies de seguir vivint, pensava en, ostres, després tindré 10 minuts a veure si el torno a agafar i mira, saps què? En lloc de fer no sé què, m'assec i avanço. És d'aquestes lectures que tens ganes de continuar llegint perquè vols saber realment què li passarà al personatge i realment no crec que la pugui recomanar prou perquè
en cap moment es fa avorrida, no trobo que li sobri res. És una lectura que em va sorprendre perquè és molt senzilla i tot i així m'ha agradat molt i realment ha passat a ser un dels meus llibres preferits. Doncs ja ho tindríem. Això va ser mes de gener, que no està malament. Si podem mantenir aquesta mitjana durant tot l'any, doncs haurem fet bona feina. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!